L'any 80 o por ahí, als voltants, és quan va ser que la sortida de tanta gent en 2 turnos van plegar els xòfers, els germans Gibert, el Fàbregas i si hi havia un altre, el Pere, no sé si havia plegat aquest home, que era el que portava el tràiler. Doncs llavors el senyor Esteve Rocumbert em va fer cridar i vaig venir aquí a les oficines a parlar-ne si m'interessava, junt amb el seu tio en Casals, i llavors de director hi havia en tal Jaume Panés, que és mort també aquest noi, i en Casals també és mort, i vam estar parlant que tenien que fer una societat, perquè jo tinc, clar, això tot és una societat Rocumbert, i vam anar amb un gestor que ells portaven els papers i vam anar allà a fer els papers. Jo vaig posar una societat anònima, la dona, jo i una altra persona desconeguda va entrar a la societat, i cap d'estar formada un mes o 2 mesos aquella persona la treus de l'empresa, saps? La treus de l'empresa i quedes la dona i jo amb la societat, i així vaig treballar amb el camió que portava 2 anys. Aquell camió era un Barreiros, estava bé. Quin camió era? Un Barreiros. Barreiros? Sí, llarg, és aquella foto, no sé si hi ha amb la foto que us vaig deixar.